justícia penal internacional i també l'universal, perquè ha parlat de l'article 23 de la llei orgànica espanyola de poder judicial. Nosaltres ara el que farem és fixar-nos en un cas d'aquesta justícia penal internacional que, i universal també, com després parlarà també segurament el Jordi Palou, per examinar quin significat té i si realment ha servit per algú l'antecedent de la justícia o l'experiment, com deia el professor Queralt, l'experiment dels dos primers tribunals i concretament el de Ruanda ad hoc. Si serveix d'algú realment enfocar res més un temps i per matèria del temps i per matèria de territorial exclusivament un cas, com va passar amb Ruanda. Nosaltres el que intentem aquí és veure quin tractament jurídic i quin és l'anàlisi d'aquest tractament jurídic que es pot donar a la justícia aplicada. Parlarem també d'una altra cosa que moltes vegades ens oblidem, que és que amb una justícia penal internacional hi ha també la justícia local. Junt amb Nuremberg també es van fer a cada una de les poblacions i amb les competències corresponents a la legislació de llavors també es va aplicar justícia contra els crims contra la humanitat. De la justícia que s'aplica o s'ha aplicat a Ruanda davant de les càmeres especialitzades també anirem parlant aviat d'aquesta taula. En principi hem pensat que els tres ponents, els quatre ponents que hi ha, primer fer una exposició de lo que era Ruanda a 1994, que és quan explota el drama. Ruanda vivia una bi-etnicitat, o sigui, hi havia dos ètnies diferenciades des de l'època de la colonització. La colonització va ser primer per Alemanya, fins que Alemanya va perdre la Primera Guerra Mundial i llavors es va donar com fideicomiso a la Bèlgica, un fideicomiso de la Societat de Nacions a Bèlgica, que per altra banda tenia el Congo, però no era com fideicomiso, vull dir, perquè el Congo em sembla que era propietat absoluta del rei belga, però Ruanda no era així. Què va passar? Que el paper de les colònies, quan van arribar a Ruanda, van agafar, dels colonitzadors, van agafar el sistema que hi havia allà. El sistema que hi havia allà eren uns pastors, que eren els tutsis, i uns agricultors, que eren els hutus. Normalment els tutsis van tindre unes relacions durant tota l'etapa del colonialisme, van tindre unes relacions més, o sigui, els colons van confiar més en els tutsis, les administracions colonials van confiar més en els tutsis per administrar, segons els seus criteris i els seus interessos, aquella població que era un petit estat o nació enmig del cor d'Àfrica. Durant molts anys havia sigut difícil accés, penseu que a la zona dels grans llacs van anar els grans exploradors anglesos i van anar descobrint les catarates de Lago Victoria, etc., de difícil accés. I quan Bèlgica va rebre aquest fideicomiso, tenien que anar cap a ja la independència, era ja, estem cap a, després de la Primera Guerra Mundial, bé, la Segona Guerra Mundial, i després de la Segona Guerra Mundial, sobre la història de la independència dels països africans. Els belgues, en principi, estimen que amb una població que representa
quasi la població està dividida ja entre un 17-20%. A veure, sobre les estadístiques sempre ballen, tothom pot dir que hi ha de més i de menys, però més o menys el que es parla sempre és un 17% de tutsis i un 1% d'atues. Atues viuen a les muntanyes, a la selva, són pigmeus, i el resta és població hutu. Llavors, entre els hutus i els tutsis hi havia rivalitats històriques, i què passa? Que a mesura que es democratitza en el sentit popular, el populisme, es democratitza l'estat de Ruanda, que agafa la independència, em sembla que és l'any 61, a mesura que es democratitza en aquest sentit, hi ha més poder dels hutus contra els tutsis. Que en realitat aquest vietnicisme, el que correspon, i correspon quasi sempre quan es veu amb la història de tots els genocidis i d'aquestes històries, es correspon amb una qüestió que es podrien parlar des d'un tipus de vista marxista, que podríem dir que és una lluita de classes, i que la lluita de classes arriba un moment que els que no tenen el poder estan rancorosos, estan allà esperant per tindre el poder, i després van marginant els altres. Això ho veiem a les nostres pròpies històries, i ho veiem inclús en declaracions de fa poc d'un alcalde basc, que basc o espanyol, és igual, però vull dir que l'altre dia va parlar dels problemes que presentava la immigració quan hi ha una crisi econòmica. Ruanda estava també en crisi econòmica l'any 94, i estava en crisi econòmica. Penseu que l'economia d'allà depèn sempre dels altres països, depèn d'Occident, que viuen de moltes subvencions, i llavors la lluita era també per qui tenia el control de totes aquestes, dels poders terrenals, diguem-ne, dels quartos i del que hi havia allà. Llavors, què passa? La majoria és hutu, i els tutsis es van veient més o menys marginals. Amb una qüestió que és important per l'anàlisi de lo que seria, de lo que és la història de Ruanda, que és que els tutsis tenen un exèrcit armat al nord a Uganda, perquè s'ha anat formant en els diversos exilis de gent que havia tingut que sortir del país, i allà s'havien armat amb el suport del mateix d'Uganda. El tema principal, si es jutja a veure què va passar i si des del punt de vista jurídic, si allò és un genocidi, que vol dir premeditat per un govern, és un dels temes bàsics per entendre si és just o no que es creés el Tribunal Internacional de Ruanda. Hi ha dues versions. Quan va haver l'assassinat quan va haver l'atemptat a l'aeroport de Kigali, on va morir el president ruandès i el president també de Burundi, que venien dels acords de signar uns acords de pau amb els que ja el president ruandès havia dit que no estava d'acord i que en realitat podien perjudicar els hutus, hi ha un atemptat. Aquest atemptat encara està sota sospita, encara que em sembla que França ha fet alguna declaració dient que sí, que ja s'ha comprovat que estava instigat per Front Patriòtic, pel Front Patriòtic Tutsi, que estava a Uganda i que estava fet perquè els acords de pau no arribessin a bon fi. I hi ha altra versió que diuen que ja s'estava preparant des de gent pròxima al govern un atemptat, que hi havia una, és la teoria conspirativa, que des de la casita, em sembla que es deia, que el grup de la casita, dels polítics que reunien a la casita,
estaven ja preparant un esclat perquè, per eliminar i exterminar els tutsis. Si dic tot això és perquè penseu que moltes vegades els genocidis a vegades es crien dins de les democràcies. No és el que sempre ens sembla, sinó que es crien, o es, hi ha el caldo de cultiu, dins de les democràcies. Un altre element que és bàsic a vegades és la feblesa de l'Estat. I això a Àfrica, quasi tots els estats són molt febles i depenen dels interessos de fora internacionals. Per dir-vos i continuant també amb el que ha exposat el doctor Queralt, pues sí, sembla que aquesta que l'experiència del Tribunal d'Arusha, o sigui del Tribunal Penal Internacional, que es va crear per judicar aquests fets, era una experiència també, és, o sembla que un dels problemes és que també és una justícia feta pels vencedors sobre els vençuts. Al moment que la ONU crea el Tribunal d'Arusha, Ruanda és membre, no permanent, però és membre del Consell de Seguretat de la ONU. Llavors, el govern insta també perquè hi hagi perquè hi hagi aquesta justícia internacional, que no obstant és a celebrar, perquè bueno, es comença, però és una justícia que evidentment, o et sembla, que també és partidista, o en tot cas segur que és dels vencedors sobre els vençuts, entre altres coses, perquè tampoc va tindre en compte altres fets criminals que van cometre els tutsis amb la guerra, perquè està limitat amb el temps és, solament són els fets que es van produir des de l'1 de gener del 94 fins al... El Tribunal Internacional agafa... Sí, agafa tot l'any 94, i llavors, o sigui, ara ho diré, però el Tribunal Internacional d'Arusha agafa res més un any, que és l'any 94, s'oblida que en realitat està en una situació de guerra anterior, perquè des de les invasions de l'exèrcit de front ruandès format a Uganda són contínues i hi ha hagut diverses, com també són contínues a vegades les expulsions de ruandesos cap als països limítrofes. Hola. Nada. I ja està, em diuen aquí, no, volia parlar, no, de seguida us dono la paraula a tots, de seguida us dono la paraula a tots, i ja he dit que en principi el que ho farem és per blocs, perquè tothom pugui això, i us donarem per un temps per si teniu alguna pregunta sobre cada bloc. Nosaltres hem pensat que primer era interessant que ens fes una descripció prèvia de lo que era Ruanda a l'any 94 o abans, o sigui, una mica dels 90, i per això no és jurista, però és un reconegut químic que viu a la nostra terra i que ens parlarà una mica, perquè ell sí té la percepció de com estava Ruanda en aquell moment, i els anys previs, perquè allà va passar la infància, allà va néixer, i després li va agafar la guerra quan estava a Moscou, em sembla. Estava a Moscou amb una beca. Es va tindre que buscar la vida perquè ja no li donava ni el passaport ruandès ni el passaport no tenia la residència de Moscou i el van treure de la facultat. Llavors ara donem ja la paraula a Tomás Rutaisire perquè es posi la seva impressió de lo que era la seva nació i la seva patria.